Aquest primer cap de setmana del mes de juliol ens porta el típic temps d'aquesta època de l'any, jornada en conjunt tranquil·la. Observin aquestes imatges del cel poc ennuvolat que ens hem trobat a la major part de Catalunya, camps de cereals també ja secs a conseqüència d'aquestes temperatures força altes i tan sols hem trobat alguns núvols cap al nord de Catalunya, però núvols que no ens han portat grans complicacions. Hola, també cal dir, com diem, que les temperatures són les habituals per l'època de l'any. La matinada passada hem trobat temperatures bastant altes que superaven els 20 graus a diferents punts de la costa, fins i tot s'acostaven als 20 graus cap a l'interior i les màximes, doncs, altes aquest dissabte, valors fins i tot de 36 graus a l'estació de Vinebre, una de les temperatures més altes aquest dissabte, i vegin, hem superat els 30 graus en molts punts de l'interior, cap a la costa temperatures una miqueta més baixes, però aquí amb sensació més marcada de xafogor aquest dissabte. I cal dir que els núvols que vèiem que afectaven cap al nord de Catalunya doncs corresponen a una petita línia frontal que ha fregat al nord de Catalunya. Aquí portava aquests núvols, fins i tot deixava 4 gotes mal comptades i, per exemple, a Viella, a conseqüència d'aquests núvols, la temperatura màxima tan sols ha estat de 17 graus. Però aquest diumenge el sol s'imposarà amb més claredat a tot Catalunya. Diumenge amb cel ras a pràcticament tot el territori des de primera hora del matí. Potser pot aparèixer a primeres hores del dia algun núvol baix a punts de la costa, restes de núvols potser a zones del nord. Aquesta propera nit les mínimes podrien ser una miqueta més baixes respecte a la passada matinada, però encara trobarem ambient suau i les màximes es mantindran sense canvis importants. Per tant, aquests valors entre 30 i 35 graus a la major part de Catalunya, potser per sota dels 30 ens trobarem cap a la costa, però amb sensació de xafogor, i la tramuntana de l'Empordà, que ha bufat encara aquest dissabte, aquest diumenge, ha de perdre una miqueta de força. Els propers dies, doncs, pendents d'alguns canvis en el temps. Ja dilluns podríem trobar alguns ruixats de tarda, sembla encara no massa destacables cap al Pirineu, i serà entre dimarts i especialment dimecres, quan el pas d'un embussament d'aire fred amb alçada ens portarà un temps més inestable i amb temperatures que amb aquest canvi també a partir de dimarts seran més baixes. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.